En aquest vídeo parlarem de com podem instal·lar Linux sobre el nostre sistema operatiu Windows sense trencar res, i així el podem provar i veure què tal és aquest sistema operatiu que últimament se n'està parlant tant. Així que comencem. El primer que ens farà falta quan vulguem instal·lar un Linux és quin Linux volem instal·lar. Perquè sí, és que n'hi ha més d'un. Això no és com el Windows o el macOS, que n'hi ha un, o bé, la mateixa versió d'un, que si el Windows 7 o el Windows 10. Linux és lliure, i això fa que les comunitats creïn distribucions de Linux, que són lleugeres variants del mateix sistema. En aquest vídeo instal·larem Fedora. Així que aneu al vostre navegador, al vostre cercador i busqueu Fedora Linux i us trobareu la pàgina de la distribució Fedora. Fedora és una bona distribució per principiants. Combina molt bé el fet de tenir software molt actualitzat amb un sistema molt estable. Llavors el que farem és que un cop estem a la pàgina de Fedora vindrem a l'opció de Fedora Workstation, descarregar, i ens descarregarem la imatge ISO, la imatge ISO de DVD. Ens la descarreguem i ens guardem aquest fitxer en el nostre ordinador. Un cop tenim això descarregat, necessitarem un lloc on executar aquesta instal·lació de Windows que no sigui la nostra màquina. I per fer això, el que farem serà descarregar el que es diu una màquina virtual. Aquesta màquina virtual la trobareu amb el nom de VirtualBox. Si cerqueu VirtualBox, anireu a parar a la pàgina d'aquest gestor de màquines virtuals que es diu VirtualBox i podeu descarregar doncs la versió per Windows. Us descarregueu aquest software i l'instal·leu. Això és un executable i l'haureu d'instal·lar. Seguiu els passos d'instal·lació, següent, següent. I quan ho tingueu tot instal·lat i la imatge descarregada, ja podem començar amb la instal·lació. Òbviament us estic gravant aquest vídeo des de Linux, perquè clar, jo faig servir Linux. Però tots els passos que us explicaré apliquen exactament igual sobre un sistema operatiu Windows. És exactament el mateix. Així que, un cop teniu el VirtualBox descarregat, el que heu de fer és executar-lo. I us sortirà aquest programa on el que farem aquí és crear una màquina virtual. Una màquina virtual és un software que emula, és un programa que emula un ordinador de veritat. Llavors ara veureu. Aquí fem l'opció de nova màquina virtual, li posem un nom, jo li posaré Fedora, i aquí decidiu on voleu que es guardi aquesta màquina virtual. Si teniu suficient espai del disc dur, si teniu uns 20 gigas lliures o 25 gigas lliures d'espai en el vostre disc dur, probablement la carpeta que us surti aquí per defecte ja us estarà bé. No cal que toqueu res. Si no, doncs seleccioneu una altra i decidiu a on del vostre ordinador, del vostre disc dur, voleu guardar la màquina virtual. Un cop tenim això, seleccionem el tipus de màquina virtual, que haurà de ser un Linux, i normalment per defecte, moltes vegades amb el nom, ja ens detecta també la versió. Si aquí no us detectés la versió, estireu i seleccioneu Fedora 64 bits. D'acord? Fem clic a següent. Quanta memòria RAM li donarem a aquesta màquina virtual? Bé, la memòria RAM la traurà de la vostra màquina física. Llavors, aquí hem d'anar una mica al lloro. Al mínim, jo us diria que li dongueu 2 gigas de memòria RAM. D'acord? 2048 megabytes de memòria RAM. Si teniu un ordinador amb molta memòria RAM, li podeu donar més. Bàsicament, la màquina us anirà una mica més fluida. Jo ho deixaré amb 2 gigas de memòria RAM, però li podeu donar tants com vulgueu. Però sempre tingueu en compte que és memòria que es prendrà de la vostra màquina física. Seguim. Hem de crear un disc dur. Un disc dur és allà on s'instal·laran tots els fitxers, on s'instal·larà aquest sistema operatiu, on es guardarà tot el que fem amb aquesta màquina virtual. Marcarem l'opció de crear un disc dur virtual. Aquesta primera opció ja ens està bé, no cal que canviem res. Fem següent
I aquí tenim dues opcions. Això bàsicament el que vol dir és que el disc dur d'aquesta màquina virtual serà un fitxer en el vostre ordinador. I aquest fitxer pot anar creixent a mida que la màquina virtual necessita més o es pot reservar directament, que tingui un tamany fixe. Podeu fer reservar dinàmicament, val? I aquest fitxer creixerà fins a un màxim que ara li especificarem. Deixeu aquesta opció marcada i feu clic a següent. Aquí és on especifiquem on volem que estigui el disc dur, aquest fitxer, que per defecte serà el mateix directori on heu creat la màquina virtual, ell us ho posarà allà, i ja us hauria d'estar bé. Si no, doncs fent clic en aquesta icona podeu canviar on voleu crear aquest fitxer. Val? Jo el deixaré allà on he decidit que vagi la màquina virtual. Llavors, quin tamany de fitxer, quin tamany de disc dur li hem de donar amb aquesta màquina? Jo li donaré 25 GB. Amb 20, peu. I probablement amb 10 també, però si teniu per donar 25 GB, penseu que és dinàmic. És un fitxer que no ocuparà 25 GB quan el creeu. Arribarà fins a un màxim de 25 GB, que és molt. Està bé. Teniu espai de sobres. Donem l'opció de crear i un cop això hagi acabat, aquí tenim la màquina virtual preparada. Aquesta màquina virtual, si ara l'encenguéssim, no passaria absolutament res, perquè no té res a fer. Aquí, abans de començar la instal·lació, el que farem serà canviar algunes opcions. Vindrem a configuració i aquí canviarem algunes de les propietats d'aquesta màquina virtual. El primer que farem és canviar quants processadors té aquesta màquina virtual. Val? El que farem és que tingui 2 processadors. Val? Això seria com un processador molt antic. Val? 2 nuclis, amb 2 GB de RAM, ja està bé. Si no teniu una màquina molt sobrada, amb això ja aneu bé. Linux correrà bé així, no cal donar-li més. Val? Si teniu una targeta gràfica, que segurament tots la teniu, no està de més que li dongueu una mica de memòria gràfica. 128 megas és el màxim i és més que suficient. I la gran majoria de màquines vostres, portàtils, etc., no tindran cap problema donant-li 128 megas de memòria de vídeo. Això farà que l'escriptori i això es vegi una mica millor. La següent opció que farem és posar-li aquella imatge que ens hem descarregat. Recordeu que hem anat a la pàgina de Fedora a descarregar un fitxer, una imatge? Doncs aquí és on el col·locarem. Aquí vindrem aquí i li direm que volem seleccionar un disc òptic virtual. Vindrem aquí, farem clic a afegir i anirem a buscar allà on s'hagi descarregat el fitxer aquest, el que ens hem descarregat, que és un fitxer ISO, un fitxer ISO. Val? Seleccioneu aquest fitxer i seleccioneu aquí. I aquí ja us queda posat, Fedora Workstation. Finalment, farem un canvi a la connexió de xarxa i aquí farem que sigui de mode PON. No cal tocar res més i amb això ja ho tindríem. Acceptem i podem iniciar la màquina virtual. La màquina virtual ara s'iniciarà amb un menú. Simplement apreteu Intro i el deixeu entrar. Això el que farà és que anirà encenent la màquina virtual amb el sistema d'instal·lació de Linux. Fa unes verificacions prèvies, va arrencant i aquí ara veurem de seguida que ens donarà dues opcions. Ja ho tenim, això és la màquina virtual funcionant i ara aquí ens està donant dues opcions. Si volem provar o si el volem instal·lar. Provar aniria molt bé perquè nosaltres aquesta imatge també ens la podríem guardar, ens la podríem gravar amb un USB. I podríem reiniciar el nostre PC físic, posar l'USB, arrencar-lo, i llavors entraríem en aquest mode que es diu el mode en viu, que realment sense instal·lar el sistema operatiu podem fer coses. Això està bé, però si realment voleu provar Linux una mica a fons i instal·lar coses, tenir-lo durant uns quants dies funcionant, provar software, a veure què tal us va, el millor és fer l'opció de la màquina virtual. Llavors faríem la instal·lació en el disc dur, faríem on seleccionaríem aquesta instal·lació i, escolta, si no ens agrada o no ens convenç, doncs esborrem la màquina virtual i ja està. Així que fem clic a instal·lar el disc dur. I ara això ens obrirà l'agent d'instal·lació. Ens obrirà el software que instal·la
el sistema Linux. Aquí podem escollir l'idioma, jo escolliré català, continuem, i ens agafa el teclat, la distribució de teclat automàticament, ens agafa la zona horària, i aquí tenim una advertència. Fem clic aquí i aquí bàsicament és per seleccionar a quin disc dur s'instal·larà aquest Linux, que és el disc dur que hem creat, és aquest fitxer que hem creat. No cal fer res més, veieu que ja està marcat, assegureu-vos que el teniu marcat amb aquest tic i feu clic a fet. Ara aquí està rumiant i ja ho tenim, no hem de fer res més. Fem clic a començar a instal·lar i ara comença el procés d'instal·lació, que potser trigarà uns 10 minutets ben bons. I quan hagi acabat aquest procés d'instal·lació, tornem. Doncs bé, la instal·lació ja ha acabat. Han passat... No han arribat a passar ni 10 minuts, jo crec que han sigut 5-7 minuts, i la instal·lació s'ha completat. Llavors fem clic a finalitzar instal·lació, i això ens tanca l'instal·lador del sistema, i aquí el que farem serà apagar aquesta màquina. Es pregunta si el volem apagar, l'apaguem. Per defecte us sortirà en anglès, no sé què canviem l'idioma, però per defecte us sortirà en anglès. Realment no és que haguem de fer molt amb la màquina, per tant l'idioma aquest és una mica irrellevant. Bé, ara que hem apagat la màquina, l'únic que hem de fer és treure el DVD. Recordeu que hem posat un DVD, que era aquest fitxer ISO, doncs anem-lo a treure. Venim aquí a emmagatzemar, fem clic aquí i li diem que elimini el disc. Val? Això és com si tinguéssim un USB i l'haguéssim de treure, o un DVD i l'haguéssim de treure. Molt bé, acceptem això i ara podem tornar a encendre la màquina virtual i ara sí, aquesta màquina virtual entrarà dins del sistema que acabem d'instal·lar. És a dir, Linux ja el tenim instal·lat i l'estem arrencant. Ja està, instal·lació feta. De fet, podem posar la màquina en pantalla completa, si voleu. Es pot posar en pantalla completa, aviam, veure, pantalla completa. Aquí ens dona una advertència. Per entrar i sortir de la pantalla completa ho hem de fer apretant la tecla Control de la dreta amb la F, d'acord? Ara quan entrem aquí en pantalla completa, la vostra màquina el vostre sistema operatiu el deixareu de veure. Està a darrere i està en mode de pantalla completa, d'acord? Si feu Control de la dreta amb la F, se surt d'aquest mode pantalla completa, val? I si feu Control de la dreta amb la F, torneu a entrar, ja ens surt l'avís, i de fet aquí ens ho recorda, control dret, en el mode pantalla completa. Bé, com que és un sistema que s'acaba d'instal·lar, doncs hi ha una mica de configuració inicial a fer. Doncs iniciem la configuració, i aquí ara ens pregunta sobre la privacitat. Si volem, per exemple, que tinguem serveis d'ubicació habilitats sí o no, o si volem enviar informes d'errors de forma automàtica. Ja us ho deixo a vosaltres, sou lliures d'escollir si voleu això o no. Òbviament, en una màquina virtual en la qual no hi ha GPS ni hi ha res, doncs els serveis d'ubicació no funcionaran. I com que estem fent proves i d'això, doncs potser tampoc cal reportar problemes de forma automàtica, però com vulgueu vosaltres, no passa res. Jo les deshabilito, fem clic a següent. Repositoris de tercers. Què vol dir repositoris de tercers? Què volen dir repositoris? Totes les distribucions de Linux, ja sigui Fedora, que és la que acabem d'instal·lar, Ubuntu, Mint, Arch, Gentoo, totes les distribucions de Linux el que fan és que ells agafen tots els programes i tot el software que es va produint i el que fan és que l'optimitzen per a aquella distribució en concret. La gent de Fedora, doncs quan Firefox, per exemple, treu una nova versió del navegador, ells agafen aquesta versió, la proven en una versió de Fedora, fan algun ajust si és necessari i s'asseguren que aquell Firefox funciona bé amb el vostre sistema Fedora i llavors el posen en el que ells anomenen un repositori. Què són llavors els repositoris de tercers? Són repositoris on hi ha paquets de software que no estan directament mantinguts per la comunitat, en aquest cas per Fedora, però que funcionen en el vostre sistema o funcionaran en el vostre sistema sense cap mena de problema. Si teniu targetes gràfiques tipus Nvidia, coses així, si per exemple us volguéssiu instal·lar el navegador Google Chrome, etc., doncs tot això està en els repositoris de tercers, així que jo us recomano que l'habiliteu, no us passarà res, l'habiliteu i fem clic a següent. Aquí, si volem connectar
amb els nostres comptes en línia. Doncs aquí ens suggereix la compte de Google, Microsoft, Nextcloud, que és la cloud oberta. Més endavant es poden configurar més. Jo no vull configurar res, per tant faig clic a ometre. I aquí, pràcticament el pas final ja és crear-nos el nostre compte d'usuari. Jo creo el compte d'usuari, no cal que feu res aquí amb entrada corporativa, feu clic a següent, una contrasenya. La contrasenya és obligatòria, després podeu configurar perquè entri sense contrasenya si us molesta molt. És important que tingueu passwords, jo acabo de ficar un password molt fàcil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, m'és igual, és la màquina virtual, no em preocupa gaire, i fem clic a següent. Doncs ja estem. Linux està instal·lat, Linux està funcionant, i com que és la primera vegada que executem aquesta màquina, doncs ens dona la benvinguda i podem fer una visita guiada, que si és la primera vegada que us trobeu amb Linux. Si no l'heu fet servir mai, doncs feu-ho, perquè això us explicarà 4 coses bàsiques sobre com funciona l'entorn gràfic. Un cop heu fet aquesta visita guiada, doncs benvinguts a Linux. Això és. Aquest és un entorn gràfic que es diu GNOME, com heu vist, i Linux té múltiples entorns gràfics diferents. Linux té molta varietat de moltes coses. És un sistema molt estable. La gran majoria de gent pot fer exactament el mateix que fan amb Windows, ho poden fer amb Linux, amb l'avantatge de que si, per exemple, teniu algun ordinador una mica més vellet, que ja veieu que el Windows es comença a arrossegar perquè cada vegada venen més actualitzacions i d'això, doncs segurament un sistema Linux farà que li pugueu estirar una mica el temps de vida en aquesta màquina. Bé, en altres vídeos anirem parlant una mica de l'entorn gràfic, de com funciona, però fins aquí el vídeo d'avui. Tenim Fedora instal·lat, hem trigat 10 minuts i ja el teniu. Ja podeu trastejar, ja el podeu trencar i podeu fer el que vulgueu, perquè esteu en un entorn virtual, no esteu treballant sobre la vostra màquina de veritat, així que podeu fer aquí el que us doni la gana i la podeu esborrar i tornar-la a crear i fer el que vulgueu sense cap mena de por. Aquí us deixo i fins la pròxima, que vagi molt bé!